sentit el que fem és aportar ara una oportunitat més de vincular el projecte amb l'associació a través que hi hagi aquest ajut si l'associació pels seus paràmetres evidentment ho considera pertinent. Per això creiem que és un pas endavant en totes aquestes fórmules, ja no solament del crowdfunding o d'ajut a l'emprenedoria, obrint una nova possibilitat. I és agrair a l'associació que hagués pensat en Terrassa, fa mesos que estem en contacte en aquest sentit, per els terrassencs i terrassenques que nosaltres donem aquesta prestació també puguin optar a ser, diguem-ne, ajudats per aquesta associació, que en definitiva el que li hem d'agrair és aquesta sensibilitat que en moments difícils es valori el talent, se'l puntuï i finalment se li doni suport. Des de la Fundació Acció Solidària agraïm molt que l'Ajuntament de Terrassa hagi sigut sensible a aquestes coses socials i ens sembla que és la manera de treballar, però és molt difícil de trobar projectes si no estan consolidats o presentats, vehiculats per una institució com serà ara a través de l'àrea econòmica de l'Ajuntament. Perquè si no és difícil de saber si les persones que venen lliurement, sense cap recolzament i sense que ningú els hagi estudiat les coses, doncs són vàlides perquè el projecte sigui viable. Ja que de projectes n'hi ha, però hi ha un percentatge molt gran de gent que no sap si allò funcionarà i que quan nosaltres ho estudiem veiem que allò no és viable. Per tant, en lloc d'ajudar-los, a la gent els ajudes a caure. Si sobre els dones un préstec i no se'n surten, i cap de 2 mesos estan igual que abans, però a més amb un deute nou, pels 7 dies que els hi has deixat, no has fet cap obra positiva. Per ajudar-los hi ha diversos requisits, que siguin aspectes socials, que no tinguin accés a la banca tradicional i comercial, perquè no volem fer passar la competència als bancs, però nosaltres agafem justament els projectes que són més fràgils, perquè són gent que no poden portar avals i són gent que el banc els ha tancat, els ha dit que no mereixien prou garanties. Nosaltres no només donem els cèntims, prestem cèntims, sense interès, perquè hi ha un plan perquè ens els tornin, sinó que a sobre fem un acompanyament, un coaching del projecte i el anem seguint i els anem orientant perquè el projecte acabi bé. Al llarg d'aquesta experiència, evidentment que tenim morosos i fracassos, però tenim bastants projectes consolidats. En aquests anys, esclar, davant dels 6 milions de parats que hi ha en aquests moments a l'estat espanyol o 600.000 que hi ha a Catalunya, la nostra ajuda és petita i minúscula. Però bé, portem consolidats o ajudats a crear prop de 8.000 llocs de treball en tots aquests anys. Bé, doncs aquesta és la nostra tasca que estem fent i ens sembla que aquesta col·laboració público-privada, doncs, sobretot el camp municipal, és l'administració que més toca els problemes del ciutadà, que és el que està a primer nivell, amb nosaltres és molt positiva i molt bona.